Doncs obrim ara actualitat esportiva. Avui ens toca parlar de golf. S'ha presentat, ja s'ha obert el Ladies Open de golf al Terramar de Sitges. Jordi, què tal? Molt bé. Vinga, tot plegat. Doncs ahir ho vam poder veure aquí a Canal Blau, com es va presentar aquest Ladies Open, que comença demà i que fins diumenge tindrà el golf Terramar de Sitges com a punt neuràlgic, on hi haurà les millors golfistes de tota Europa. Un Ladies Open que es va vestir de gala en aquesta presentació espectacular, amb aquest Sitges Beach Golf Show, que va servir per veure algunes de totes les golfistes que prendran part, més de 120 prendran part del torneig. Aquí vam poder veure unes quantes, fins que ho va permetre la meteorologia, que ahir va ser complicada. Un torneig que arriba a la seva cinquena edició, amb un espectacular circuit, el Golf Terramar, on està al costat del Mediterrani, i això sempre li dona un plus, un dels tornejos més esperats a nivell de l'European Ladies Tour, i ahir, amb aquesta exhibició, amb algunes de les golfistes que van poder prendre part en aquest torneig espectacular. No tant més complicat, perquè al final no deixa de ser a la sorra, però al final la punteria va ser la que va decidir qui va guanyar aquesta exhibició. Hi havia una diana al terra i les jugadores havien de fer punteria per mirar de sumar el màxim de punts possibles. I la guanyadora d'entre aquestes 12 va ser la Núria Iturrioz, que va fer 25 punts. Espectacular la punteria de la golfista, que va aconseguir endur-se aquesta exhibició. Va quedar per davant de Carlota Ziganda, una dels grans noms que prendran part en aquest Estrella Damm Ladies Open, que es farà al Terramar, i també d'Alexandra Vidal, que també les dues, tant Carlota Ziganda com Alexandra Vidal, van fer 10 punts. Un torneig que, com dèiem, comença demà i on haurem d'estar molt atents al que fa Camila Hedberg, sitgetana, una de les golfistes referents, i òbviament, per ser de Sitges, encara tindrem que estar més atents al que fa la Camila Hedberg amb aquest Ladies Open d'Estrella Damm, que se celebra al Golf Terramar de Sitges.